Benvinguts a aquest taller. Jo em dic Esther Casanovas i jo el que faig és cultivar hortalisses amb jardineres, amb testos. No sé quina és la idea o si heu fet alguna cosa. Sí? A terra, amb testos? Sí. A terra. Quants ho fan en terra? Un? Dos? Tres? Algú més? Qui no té sol allà on vol fer l'hort? Qui no en té? Jo a l'hivern no en tinc. No gaire, però a l'estiu? A veure, es recomana que les plantes necessiten un mínim de 6 hores diàries de sol, que no necessàriament han de ser seguides, perquè a ciutat ens passa moltes vegades això, no? Surt el sol, ens dona, llavors, pum, aquell edifici que tenim al davant ens dona ombra durant una estona. Però què passa si no tenen el sol que necessiten? Doncs que la planta va creixent, ella va fent, tu la plantes i ella surt, ella va fent. Però què li passa? Doncs que creix allargassada perquè fa com si es volgués posar de puntetes a veure si en algun moment li dona el sol. Això si heu cultivat alguna altra planta en interior, potser ho heu vist, no? Que ha tingut un creixement molt vertical i és perquè fan això, es posen com de puntetes per buscar el sol. Terra, el que té un hort a terra ja la té, la terra. Nosaltres l'haurem de comprar. I què podem fer? Mireu, si voleu acostar-vos cap aquí, si ho mireu, m'acosto, això és un sac d'aquests de substrat universal, d'acord? En el qual, si ho veieu, hi podeu veure diverses coses. Hi veieu unes boletes blanques? Agafeu una boleta blanca d'aquestes. És com un corxo, però no és un corxo. A veure, no és por expand, tampoc. L'heu agafat, tots? Aquests substrats són una barreja de diferents coses. Això que hem tocat se'n diu perlita. És un mineral que el que fa és que té una gran capacitat d'absorció d'aigua. Què ens passa quan cultivem testos? Que patim molt, sobretot, que les plantes tendeixen a assecar-se més ràpidament. Un recipient sempre pateix més sol perquè no només, o sigui, en un hort normal toca el sol aquí sobre, però a nosaltres ens toca aquí, aquí als costats, amb la qual cosa sempre haurem d'estar regant més seguit. Què més hi ha en aquests sacs? Per exemple, veieu trossets com de fusta, a vegades hi ha fusta, trossos de fusta o d'escorça de fusta que també és molt lleuger i que a més fa que la terra quedi més suelta. Hi havia com uns filets també, que és fibra de coco, que és això que tenim aquí, que també té una gran capacitat de retenció d'aigua. I també hi ha una part d'adob, d'acord? L'adob al cap i a la fi és el que aporta els nutrients a les plantes i el que a mi em sembla molt interessant que entengueu és que les plantes necessiten adob, necessiten nutrients, és el que realment mengen les plantes. Un cop haguem comprat aquell primer sac, any rere any el que farem serà afegir-hi el que les plantes s'hauran menjat, que seran els nutrients, amb la qual cosa, quan comenceu un hort, sí que haureu de fer una inversió més o menys gran, econòmicament parlant, vull dir, però ha de ser amb el que les plantes es mengen, més que no pas amb un gran recipient o amb una gran taula, per exemple. M'interessa molt que toqueu, mireu. La fibra de coco és un material molt desconegut. Es presenta normalment així. Jo aquí tinc unes mostres més petitones perquè les pugueu tocar. Si voleu anar passant, agafeu una i la toqueu. La fibra de coco és la base de la barreja que va molt bé utilitzant els horts urbans. Per què? Perquè té molts avantatges respecte a el que seria un substrat universal. És molt lleuger, no pesa gens i el que té és una gran capacitat de retenció d'aigua. En el moment que tu això ho has d'utilitzar, a veure... I això ha d'estar a la base, dius? No. Ara ho explico. Es recomana sobretot fer servir això, senzillament perquè ens aporta molts beneficis respecte a el que seria un substrat universal, sobretot de cara a el que són el cultiu d'hortalisses. Per les plantes de flor es pot fer servir això o es pot seguir utilitzant el sac de... el fem de cavall, que són nutrients, els fems de cavall. Per omplir una taula, la millor manera, us ho explico perquè ja que en tenim un aquí, penso que és interessant, es parteix d'un maó gegant com aquell i el que es va fent és mullar aquest material, que de fet, tot això que veieu aquí no és ni més ni menys que un maó d'aquests, Tu el vas mullant i llavors vas fent així, vas aconseguint desfer-lo i de fet, amb un maó com aquell podem omplir un terç de taula. Per omplir tota la taula necessitaríem 3 maons. Us ho dic perquè us fixeu quina capacitat d'expansió que té i sobretot d'absorció d'aigua. Quins avantatges té això? Primer, ja ho heu vist, és molt lleuger. Absorbeix moltíssima més aigua que no pas altres materials.
ens evita haver d'estar regant tan seguit. Però té un problema, que això no porta nutrients. Per dir-ho d'alguna manera, això només el que ens fa és aguantar-nos la planta. Què hem de fer? Hi hem d'afegir nutrients. I com els afegim? Amb un adob. No sé, mai heu utilitzat fems animals? Sí? Bueno, sí. El senyor Teor això ja ho té pamat. A veure, els fems, hi ha una cosa que a mi m'agrada sempre dir, és que els de ciutat, moltes vegades, quan jo almenys, la primera vegada que vaig obrir un sac de fems de cavall, en el meu cas, vaig pensar, Esther, tu ets valenta, no et posis la pinça al nas, però jo no les tenia totes, Jo em pensava que d'allà dintre sortiria, doncs, el que un s'espera, sabent que allò són fems, no? Una olor, doncs, a el que és, no? I no és el cas. El compost sabeu que té un aspecte de terra negra, fosca, que més aviat fa olor com de bosc, fa bona olor i no el que és. En el nostre cas, la barreja habitual que recomana per utilitzar-la junt amb la fibra de coco és l'humus de cuc, que els que feu vermi i compostatge ja sabeu què és el resultat del compostatge de la matèria orgànica mitjançant uns cucs. Seria aquest altre sac que tenim aquí, m'agradaria que ho toquéssiu, em porto una mica cap aquí, ho tiraré aquí sobre perquè veieu que és totalment diferent de color, de textura. Això són nutrients, això és el que realment es mengen les plantes. Doncs a veure, en aquest cas ho faríem una mica a ull. L'aspecte és diferent perquè, esclar, això també està garballat, està com molt mirat perquè tingui una textura molt determinada. Vull dir, esclar, nosaltres al de casa tu el treus i hi ha trossos de clofes d'ou, alguna cosa que no s'ha acabat de desfer, però bueno, això us passarà als que feu compostatge o vermicompostatge de manera... N'hi ha gaires que en feu de vermi o de compostatge? Jo. Dos? Com que abans... aixequeu els dits. La terrassa. Sí, però havia verano, La idea ara seria remoure. En quant a eines, no us he parlat, però gairebé que aquestes dues vindrien a ser quasi que les úniques que necessiteu. Per a tot lo demás, vull dir, això ho podem fer amb les mans, i a més és molt relaxant i, bueno, si un no es vol embrutar les ungles, doncs es posa uns guants, o podeu rascar una pastilla de sabó humida perquè el sabó se us fiqui a sota de les ungles, el dia que hagueu de remoure molta terra, esgarrapeu una pastilla de sabó, queden les ungles plenes de sabó i llavors quan acabes amb un bastonet... Sempre s'aprenen coses! Doncs bé, a veure, es tracta de remoure i si ho feu així de mica en mica, jo sempre dic que a la part de sota de tot, algú abans m'ha apuntat alguna cosa com això és per la part de sota? Algú hi posaria pedretes a la part de sota. Les taules de cultiu no són necessàries. En un hort, evidentment, no es posen pedres enlloc. I en el cas dels testos, jo us diré que jo fa molt temps que no hi poso més que un parell o tres de pedretes per tapar aquells forats del drenatge, perquè si no, quan regues se t'escapa tot. La capa de pedretes o de material X que podem posar sota es fa per afavorir el fet que quan reguis i hi hagi un excés d'aigua, aquella aigua pugui escapar-se. Si la vostra experiència, jo sempre dic, si heu passat la vostra fase mataplantes per excés de reg, que és una de les fases que normalment s'han de passar moltes vegades a l'hort urbà, aquesta capa no és necessària ni és obligatòria. És més, no cal tampoc anar a buscar pedretes o comprar boletes. Podeu fer servir taps de suro, podeu fer servir taps de plàstic. Hi ha moltes coses que podem fer. Quan haig d'omplir un test molt gran, no em preocupo tant que aquella proporció del 60-40 sigui perfecta, perquè ja veureu, en el moment en què les arrels de les plantes arribin aquí baix, segurament quan haurem regat, o sigui, clar, això ho poses aquí, veus? Fins que les arrels no s'hagin expandit, moltes vegades els nutrients que hem posat a la part de sota potser hauran desaparegut ja, perquè cada vegada que nosaltres reguem, cada vegada que surti aigua per sota, o un dia que plogui molt, per exemple, aquella terra s'està com rentant dels nutrients. Nosaltres veurem que la terra hi és, però els nutrients es perden.
amb la qual cosa és molt interessant sempre intentar recuperar l'aigua que surt per sota dels forats del drenatge. A vegades és tan fàcil com veure per on hi ha el pixarrent, no? I posar-hi sota doncs, un cubell, aquella aigua la podem tornar a utilitzar per regar. Tu vas a comprar planter i més o menys, Pots dir què és cada cosa? ara us ho dic, què és cada cosa. Mireu, aquí hi ha tomàquet, pebrot, ceba i un enciam. Vale? Tu vas a comprar el planter i com és més o menys de mida? És tot si fa o no fa per un estil, correcte? Què passa? Que això que és una tomaquera, vale? És una planta que pot arribar a fer 2 metres d'alçada, tenir una amplada així, que donarà molts tomàquets. Això que no és una ceba, sinó que són 1, 2 i 3 cebes, quan nosaltres les arrenquem seran, ja heu vist un manat de ceba tendra com és, no? Vull dir, seran així de grans. Això que és un pebrot pot arribar a créixer doncs, fins a 1 metre, aproximadament. I el cas d'un enciam ja sabem com és, no? Un enciam és com el de la botiga, excepte la part de sota. Què passa? Segon error molt habitual de principiant. Tu plantes, i clar, com que això és tot més o menys d'una mida, què fas? Aquí em poso una, un pam, una altra, un pam, una altra, una altra. Ara imagineu que això ho feu tot de tomaqueres. Teniu una alçada de 2 metres, allò és una selva. Vull dir, ni creix res bé, tindreu 1000 problemes perquè plantes apretades es tradueix normalment en plagues. Les plantes han de tenir com ventilació, d'acord? Quanta més ventilació i més aire passi entre les plantes, menys fàcilment s'instal·laran algunes plagues que no ens agrada que hi siguin. I la collita serà mínima, perquè a veure, una planta necessita un menjar determinat, no? Una quantitat de menjar. I aquí ja el menjar és limitat i s'ho han de repartir entre moltes. No? Amb la qual cosa, intenteu sempre conèixer què necessita cada planta en quant a volum, a separació, si és un hort, per no tenir problemes. Tercer error de principiant molt habitual, omplir i apretar, que n'hi càpiga més. No, això ens interessa precisament. Estem treballant amb materials o estem dient que en un hort la terra ha de ser flonja i esponjosa per alguna cosa. No ho apreteu, no ho apreteu. Quart error de principiant. Heu vist llavors d'enciam? Sabeu com són? Doncs vinga, ara les veureu. A veure, maneta. Compteu quantes n'hi ha. Les deixo anar a lo tonto, senyora? Doncs cada llavor és un enciam. Quart, cinquè error, agafar un sobre, obrir-lo i fer... Jo no les he comptades mai, però fàcilment amb un sobre de llavors hi ha... La primera vez, luego ya no. Bueno, són errors que jo penso que els has de cometre. El que recomana és posar 2 o 3 llavors a cada un dels foradets o dels iogurts o allò que fem servir per plantar. Per què? Perquè d'aquesta manera ens assegurem la jugada. Si n'hi posem 3, doncs és més fàcil que una, almenys, ens surti. Jo us recomano que primer regueu, perquè us serà més fàcil, i a continuació amb el dit feu un solc. Dipositeu les llavors. Cada llavor, això en els llibres normalment s'indica quina distància s'ha de deixar entre plantes. Podeu agafar, 2 o 3 llavors i anar-les deixant cada X i després és molt senzill. Tornar a cobrir i regar. Quan es planten les llavors es recomana molt, aquí hem portat, això és un ambientador que hi havia per aquí, però recicleu els xus-xus, els sprays, vull dir, es recomana molt regar amb vaporitzador. Per què? Perquè si reguem amb la regadora o cau molta aigua, aquella llavor que acabem de deixar aquí pot nedar, vull dir, es pot desplaçar, no? I tu l'has plantat aquí i resulta que després et surten aquí, no? Possiblement t'interessi tenir-ho una mica més o menys controlat. Si això reguem abans de posar les llavors i després reguem per sobre amb un spray, evitarem aquesta navegació, no? Bledes d'espinacs, rúcula, canonges, etc., així de petites. Clar que aquestes bledes, si les deixes, es faran aquelles penques que tots hem vist, però
així crues a l'amanida estan boníssimes. Amb la qual cosa, una manera molt pràctica de començar un hort urbà són amb aquestes hortalisses que de seguida li veus resultats. I perquè a més, no ens hem d'esperar que es facin tan grans com les veiem a la botiga. Una, dues, sabeu les fulles aquelles que trauríem quan comprem l'enciam, les de més a fora? I tres, aquestes 3 fulles les podem rentar i menjar-nos-les, i aquestes, entre les quals veieu aquí al mig petitona que n'hi ha una que s'està fent, d'acord? Aquestes són les que seguiran creixent i seguiran fent fulles. Ho sabíeu, això? No. Doncs és la manera superpràctica de tirar endavant aquest tipus d'hortalisses. D'aquí uns dies podràs tornar a fer el mateix. Doncs mireu, la idea ara seria la següent. Plantant aquí, perquè això ens servirà de suport i per l'aigua que ens pugui caure quan reguem, emplenar-lo fins dalt, si hi ha algun terròs, doncs eliminar-lo. I és interessant quan planteu hortalisses d'aquestes de fulla, que mai enterreu, diguem, ara ho faig exagerat, mai deixeu això a sota de terra, perquè s'us poden podrir les plantes. Per no equivocar-vos, el consell sempre és deixar la terra arran de la terra del planter, d'acord? La idea seria ara fer una mica d'espai, posar el planter, i ara sí que haurem d'apretar una mica al voltant, senzillament perquè la planta s'aguanti. Jo vaig beure una mica d'aigua. Moltes gràcies. Si tu arribes a no vaig. Senzillament perquè la terra és molt compacta i si no ho fan Vosaltres ara heu vist com són les arrels d'aquest planter. Sabeu on estan i com són de grans. Aquestes arrels es començaran a expandir. Avui quasi que hauríem de regar, com aquell que diu, aquí a sobre, d'acord? Però d'aquí 15 dies aquestes arrels igual ja ocupen tot aquest espai. És convenient anar a separar, perquè ajuda a que aquella arrel creixi. Però si aquella arrel representa que tu li estàs donant a beure a galet, no s'espavilarà, i a nosaltres ens interessa que les arrels s'espavilin. Com més s'espavilin, més força tindran per tirar cap amunt el que és la planta, per fer-la créixer. Vull dir que el reg per goteig es recomana deixar-lo al costat de la planta els primers dies i al cap de 15 dies o així desplaçar-lo lleugerament. Nosaltres si reguem amb una mànega o amb una regadora aneu separant cada vegada per fer que les arrels s'espavilin. El tenir problemes sempre acostuma a passar perquè abans no hem fet prevenció. No podrem evitar que arribin els insectes al nostre hort, però ja veureu, els insectes hi han de ser, perquè vindran. Vull dir, encara que visqueu en un pis número 12 o en un àtic, i arribaran. Vindrà la mosca blanca, vindrà el pugó, vindran. Què passa? Doncs que normalment quan veiem insectes a les nostres plantes correm de seguida a buscar l'insecticida per matar-los. I què fem? Que moltes vegades matem els bons i els dolents. Jo sempre dic que el començament és una mica puzzle i una mica caòtic perquè tot és diferent, les plantes no creixen al mateix ritme, plantes els tomàquets i els pebrots i els tomàquets de seguida comencen a créixer i els pebrots els hi costa més, però és normal. Primer heu de veure quins problemes podeu tenir i el següent pas seria analitzar d'aquests problemes que podeu tenir què podríeu haver fet de prevenció. Però res, espero que us hagi agradat.